Perdona, qui ets? Jo? No te sé reconèixer. I vosaltres sabeu qui sou? I per què no li preguntau a la gent? Aquesta pregunta és molt mala de contestar. Potser tenen la resposta que necessitau. I com voldria ser jo? Perdona, saps qui sóc? Ostres, no m'ho puc creure, ets tu. Però quant de temps? Com estàs? Bé, supos. Perdona, mos coneixem? Clar que mos coneixem, però des de petits. Anaven junts a l'institut. Deve que no te'n recordes. No, me sap greu. Érem molt amics. Perdona, has dit érem? Sí. Vol dir que ja no ho som? Sí, no te'n recordes. És que per mi va ser molt traumàtica. Per què? Perquè tu vares conèixer altra gent, tenies altres gustos, i jo de cop vaig veure que no encaixava amb tu. Va ser dur per mi. Pues me sap moltíssim de greu. Els temps canvien. Les coses passen. Sí. Així tot m'alem molt d'haver-te vist. Estàs Jo a tu. fantàstic. Gràcies. Adéu. Adéu. Senyora, què faig jo mostrant aquella fotografia? Senyora, me diu aquesta hora? T'ho pots creure, estimat? Com que què hi fas a la foto? És la darrera foto familiar que ens van fer abans que te n'anessis. Jo em vaig anar. A cercar el teu camí lluny de nosaltres, que és lo normal. Però la manera com ens vam separar no em va fer gens d'il·lusió. T'he trobat a faltar tant aquests darrers anys. Cada vegada costa més que vinguis per aquí. Però tu sempre seràs el meu nin petit. Em sap greu, mare. Pare, em sap greu. I ara per què tot el cor? Per veient mos. De qui? D'Antoni, és el seu aniversari? Li preparem una festa sorpresa? Noida, jo no tenc cap de regal. Ja me direu si hem de posar res. Tranquil, ja sabem que tu no participes mai en aquestes coses. Estàs massa centrat en la feina. Sempre que vins teva part pels aniversaris. Sempre. Vol dir que mai he participat. Saps que estàs de despistar. Pensar que fas feina aquí, mai has participat en els aniversaris dels companys. A més de fer aquesta feineta, podries pensar que se pot fer qualque nit. Noida, ja me sap greu no haver participat mai. Jesús, mai no t'havia vist així. Així com? Home, no tens l'obligació de convertir els companys de feina en amics. Però si de tant en tant t'atures a escoltar-nos, veuràs que tenim coses en comú. A mi, per exemple, no m'agrada gens xerrar dels temps. I en tu, sé tots els tipus de ningús del món. Intenta divertir-te més. Ja sabeu qui sou? Sí, sóc un adult. L'adult que no volia ser quan era petit. Aquestes dates de Nadal hem de retrobar aquell nin innocent que érem fa uns anys. Perquè el Nadal és la il·lusió i la màgia de la vida dels nins. Perquè per això Déu es va fer un nin, perquè ens retrobéssim en nosaltres mateixos. Perquè Déu sempre ha estat a una passa de tu. Déu es va fer infant per salvar-te tu.